L'Institut d'Artosa de Tortosa representarà la zona ben de dalt, la dels centres de les Terres de l'Ebre, a la gran final nacional del Picalletres. Serà el proper 30 de juny quan els alumnes Marc Sánchez Camacho i Pol Andrés disputaran amb altres instituts de Catalunya les millors posicions d'este certamen. El programa es podrà seguir per Canal 21 Ebre a partir de les 7:30 de la tarda. A la zona ben de dalt han participat 12 centres educatius de les 4 comarques de les Terres de l'Ebre. El Picalletres és el concurs lingüístic de la xarxa que vol fomentar l'ús correcte de la llengua catalana entre els adolescents.